Me dol més que trinxin tot l'hàbitat que hi pugui haver per aquí que no pas que em trinxin la colza. Però el que aconseguiu és això, que la gent que ens estimem el territori és nostre, portem a l'ADN. Jo, per aquí un camino, he après a caminar. I passo el que passo, moriré caminant aquí. Això ho tinc claríssim. Sóc una espècie en perill d'extinció. Aquesta, d'altres, ni se us ocut de protegir-la. I que els porcs ara destrossin tot l'altre, me doldrà molt. Però tenen carta blanca. Tenen carta blanca perquè la vostra gestió i el vostre governatge és absolutament nefast. I l'únic que aconseguiu és ficar-vos en contra la gent del territori i la gent que volem viure aquí. I només voldria que els conills us roseguessin la nòmina com en altres mos roseguen les collites. Llavors parlaríem el mateix idioma. Però com que això no és així, doncs de moment aquí tenen els resultats.